Amb l'empresa Grífols està impulsant un nou tractament per combatre el coronavirus a partir de plasma i volem parlar d'aquest nou tractament amb el president de l'àrea industrial de biociència de Grífols, el senyor Eduardo Herrero. Senyor Herrero, bona nit. Bona nit, què tal, com esteu? Doncs aquí resistint com tot el país i com tothom ara mateix. Volia parlar d'aquest nou tractament que vostès proposen a Grífols, que es tractaria d'utilitzar, expliqui-m'ho, però em penso que és utilitzar el plasma de la sang de persones que han estat infectades i què es faria amb això i quan començaria a posar-se en marxa. Digui. Sí, la nostra idea és, nosaltres portem diferents escenaris. Estem treballant amb aquest escenari que vostè comenta, que és el tractament amb plasma inactivat per blau de metilè, és plasma convalescent, que s'obté de malalts que s'han recuperat de la malaltia, que es converteixen en donants, i la nostra idea és administrar a través d'un assaig clínic aquest plasma inactivat i poder determinar si la presència d'aquests anticossos neutralitzants més les propietats pròpies del plasma poden ser eficaces per tractar malalts que estiguin en pre-UCI, bàsicament, i veure si amb aquest estudi, en 30 dies, podem demostrar que hi ha una incidència i una millora clínica, una millora en la reducció de la càrrega viral, presència d'anticossos. Aquest seria un dels escenaris. Altre escenari que també estem treballant, i aquest és el que també estem treballant amb la FDA i amb els Instituts Nacionals de la Salut als Estats Units, és la fabricació d'una immunoglobulina rica en anticossos. Aquest és un medicament, com els que nosaltres fabriquem a les nostres plantes d'aquí, de Parets del Vallès o dels Estats Units, i la idea és recollir plasma que seria identificat pels Centres Nacionals de Salut dels Estats Units i que vindria als nostres centres de plasma. Disposem als Estats Units aproximadament d'uns 250 centres de plasma i seguint els nostres procediments estàndards agafaríem aquest plasma ric en anticossos, fabricaríem amb les nostres instal·lacions als Estats Units aquesta immunoglobulina rica en anticossos i podríem distribuir aquest medicament als diferents hospitals que el requereixin. També és un assaig clínic controlat versus teràpia estàndard. La nostra idea és intentar demostrar que tant el plasma convalescent, que ja ha demostrat eficàcia en altres epidèmies, com la immunoglobulina, nosaltres penseu que portem molts anys fabricant immunoglobulines, tenim productes registrats a Europa, als Estats Units, fem immunoglobulines específiques davant d'antitètanus, antihepatitis B, antiràbica, i seria aquesta mateixa aproximació. L'any 2016, amb l'epidèmia de l'Èbola, nosaltres vam posar un centre de plasmafèresis a Libèria, encara actiu, tenim personal voluntari treballant allà, i la idea que teníem era portar aquest plasma també a les nostres instal·lacions als Estats Units i fer immunoglobulina, i estem seguint el mateix procediment que vam fer en el seu moment. Ara mateix, senyor Herrero, d'aquests dos nous tractaments dels quals vostè ens estava donant aquests detalls, entenc que ja estan en marxa i que, per tant, estan a l'espera de resultats. Quins aquí, quins als Estats Units? No, l'assaig clínic de plasma convalescent l'hem presentat a l'Agència Espanyola de Medicaments, s'ha revisat, està ara presentat als comitès ètics d'investigació clínic de diferents hospitals a Espanya i estem a l'espera, diguem-ne, d'autorització administrativa. Està molt avançat, hem treballat amb els clínics tant a Catalunya com a Madrid, com a diferents comunitats autònomes per intentar tirar endavant això. Estem pendents dels permisos administratius. Però esperem, diguem-ne, que en breu podem començar. Ja aquí a Catalunya, treballant amb el Banc de Teixits, Banc de Sang i Teixits, ja aquesta setmana comencem a contactar donants i la recollida de plasma. I als Estats Units estem treballant amb la FDA i amb l'Institut Nacional de Salut i aquesta mateixa setmana hem tingut diverses reunions i estem ara ultimant el disseny de l'assaig clínic per poder començar el que seria tota la part administrativa. La recollida de plasma, hem identificat centres on podríem fer això, estem posant en marxa els protocols
i la nostra esperança seria començar a recollir aquest plasma, si és possible, durant el mes d'abril i poder tenir les primeres immunoglobulines cap allà al mes de juliol. I aquest assaig clínic amb immunoglobines, aquí no? O sigui, aquest no han demanat autorització a les autoritats, aquests tràmits administratius que sí que pel que fa al plasma estan a l'espera. En el cas de les immunoglobines aquí no han fet aquest tràmit? Aquí no ho hem pogut fer perquè aquí el que hem fet és anar directament a l'obtenció del plasma convalescent. Nosaltres no tenim centres de plasma aquí a Espanya, els tenim als Estats Units. La fàbrica que tenim als Estats Units ens permet fabricar petits volums de plasma. És una fàbrica que ens permet fer pools de plasma d'uns 50-100 litros. Pensem que la fabricació d'hemoderivats requereix unes instal·lacions molt grans. Estem parlant de volums de plasma d'uns 8.000 litres aproximadament i per poder tenir medicament disponible el més abans, el més ràpid possible, necessitem utilitzar aquesta planta que la tenim a Estats Units. Aquesta planta va ser dissenyada específicament per poder enfrontar-nos a situacions com aquesta. Amb l'epidèmia de l'Èbola van enviar allà el plasma i és allà on fabriquem la immunoglobulina. Òbviament, no hi hauria problema, i així ho hem fet constar, d'utilitzar també immunoglobulines aquí a Espanya fent algun procediment administratiu i assaig clínic. Però, diguem-ne, aquí el que estem fent és bàsicament plasma convalescent i aquí a Espanya també estem tractant a través d'un altre assaig clínic en diferents hospitals l'ús d'immunoglobulines, però a altes dosis. No immunoglobulines riques en anticossos davant del coronavirus, sinó immunoglobulines normals que ja sabem que tenen reaccions creuades perquè, com abans ha dit el doctor Benito, ja és un coronavirus que altres soques existien en el passat i la nostra idea és utilitzar immunoglobulina a altes dosis per l'efecte immunomodulador i antiinflamatori que tenen. Llavors, aquí a Espanya sí que faríem un assaig clínic amb immunoglobulines, però seria una altra aproximació. Senyor Herrero, crec que Grifols també està dissenyant els seus propis testos per detectar la presència o detectar el coronavirus. En quina fase estan o ja els tenen a punt? Sí, la veritat és que estem treballant en diferents escenaris i un d'ells és el tema del cribat del plasma i la determinació de presència del virus. A través dels nostres equips d'investigació dels Estats Units hem pogut desenvolupar una tècnica de detecció d'àcids nucleics, TMA, que el gran avantatge que té aquesta tècnica, que és molt sensible, és també l'alta capacitat, el que en anglès es diu el throughput, i la nostra idea és tenir els primers lots disponibles per poder importar a Espanya a mitjans d'abril. Aquesta tècnica ara la tenim validada per l'ús en plasma i sang i estem treballant per poder també validar-la en mostres respiratòries. Pensem que això ho tindrem disponible durant el mes d'abril i els primers kits en gran quantitat els podríem tenir disponibles cap al mes de maig. Serien els primers kits importats com a medicament d'investigació, el que diem RUO, i ja els segons lots ja vindríem amb la marca CE i estarien disponibles per utilitzar els sistemes que tenim de Grifols, que són sistemes d'alta resolució i d'alta capacitat de testing, que els tenim distribuïts a diferents bancs de sang per tot Espanya. Acabo, senyor Herrero. Hi ha ara mateix desenes de laboratoris arreu del món que estan buscant la manera de poder combatre aquest coronavirus, que estan buscant tractaments amb assajos clínics. Es posen vostès, es coordinen, intenten passar-se informació o va una mica cadascú a la seva fins aviam si algú que ho acabi aconseguint? Sí, amb una de les iniciatives, per exemple, que estem treballant amb la FDA i els Instituts Nacionals de la Salut, la nostra idea és participar en un assaig clínic, diguem-ne, adaptatiu, en el que poden treballar els Instituts Nacionals de Salut, però també altres empreses. I una de les nostres idees és participar en aquest assaig clínic i aquest assaig clínic contempla l'ús d'antivirals versus placebo, l'ús d'immunoglobulines
versus placebo, i després també una teràpia combinada. Aquí treballem diferents companyies, diferents empreses. Estem treballant per tenir i compartir informació. La realitat és que nosaltres tenim molta experiència amb la recollida del plasma, en tot el tractament del plasma, però també tenim l'avantatge que aquesta planta que vam construir ja fa anys està operativa i ens permet anar molt de pressa a la fabricació dels medicaments. Però la resposta és sí, estem treballant a altres companyies del sector perquè aquesta pandèmia requereix l'ajuda i la coordinació de tots, des d'institucions sanitàries, agències reguladores, companyies, empreses, i és molt important la cooperació entre tots nosaltres. Gràcies, senyor Eduardo Herrero, per aquesta informació que ens ha donat i per haver estat aquesta nit al FACS. Bona nit. Gràcies a vosaltres, bona nit.